possible, que hi hagués una alternativa que es pogués obrir una majoria social. Molt bon dia a tots i la veritat és que l'altra... Feina i feina. Vinga. Són fets. I en Mateu farà que aquest fet es va ciutat. Tenim, és, té força. Aquesta campanya, sense tots vosaltres, no. Amb la vostra ajuda hem de... En Mateu va ser un excel·lent gestor.